Pensem un moment en les coses que fem gairebé sense adorar-nos-en per cuidar el nostre entorn. Són accions tan quotidianes que ni hi parem atenció. Per exemple, una de ben típica, podar els arbres, ja sigui per donar-los forma o simplement per ajudar-los a créixer més forts, oi? O una altra, cavar la terra. Doncs sí, remenar-la abans de plantar alguna cosa, o potser per començar una petita obra. I és clar, tallar la jaspa. Són accions del nostre dia a dia, molt normals, per mantenir el lloc on vivim. I sempre hem pensat que són coses molt nostres, molt humanes, no? Bé, doncs aquí és on la cosa es posa interessant. Què passaria si no fóssim els únics que fem tot això? I si aquestes accions, que ens semblen tan exclusives, en realitat formessin part d'un patró molt, molt més gran? La clau està en observar. Quan mirem la natura amb atenció, ens adonem d'una cosa sorprenent. Moltes de les coses que fem nosaltres ja passen en els sistemes naturals. De fet, tot es podria resumir en aquesta frase, que és el moll de l'os de tot plegat. Sembla simple, oi? Però és una idea molt potent que ens canvia la manera de veure el món. És a dir, que si ens hi fixem, animals de tota mena, salvatges i domesticats, estan constantment fent coses que són un reflex del que fem nosaltres. I no és casualitat, no són accions aïllades, tot forma part d'un gran sistema interconnectat. Molt bé, però com funciona això a la pràctica? Anem a veure exemples concrets. Resulta que la natura està plena de jardiners. Sí, com ho sentim. Pensem en la poda. Nosaltres ho fem amb tisores, amb una intenció clara, però a la natura aquesta mateixa funció la fan, per exemple, les cabres o els cangurs quan mengen brots d'arbustos. L'efecte final sobre la planta és pràcticament el mateix, una poda. I què me'n diu de tallar la gespa? Doncs una pastura on mengen ovelles o vaques és, en essència, una gespa que s'està tallant constantment. La natura, doncs, ja té els seus propis tallagespes, totalment ecològics. I finalment, l'acció d'acabar. Nosaltres agafem una pala, però animals com els conills o els porcs senglars ho fan cada dia buscant menjar o refugi. I fent això, què fan? Doncs llauren la terra, l'aireixen, la modifiquen. D'acord. Les accions són les mateixes, però aquí ve la gran pregunta. Si fem el mateix, per què les nostres accions sovint generen problemes i, en canvi, a la natura tot sembla encaixar de manera harmònica? Bé, doncs la resposta no està en el què fem, sinó en el com ho fem. La diferència fonamental és l'escala i el context. Una mateixa acció pot ser bona o dolenta depenent d'aquests dos factors. Mireu, ho podem veure molt clar aquí. Quan actuem a una escala massiva, sense tenir en compte els sistemes naturals, el resultat és perjudicial per a tot el conjunt. En canvi, si l'acció està integrada, si és a una escala apropiada i treballa amb la natura, el resultat és que augmenta l'abundància per a tothom. I entendre això ho canvia tot. Ens obre una porta. Perquè la solució no és deixar de fer coses, no. Es tracta d'aprendre a fer-les d'una altra manera, una manera més intel·ligent, observant i aprenent del disseny de la natura. Perquè tenim aquesta capacitat. Podem dissenyar el que fem perquè encaixi, perquè sumi, en lloc de restar. Podem actuar de manera que no només no perjudiquem, sinó que generem més vida, més abundància per a tot el sistema. I com ho fem això? Doncs el camí és bastant clar. Primer de tot, observar. Reconèixer què passa a la natura i per què. Segon, aprendre d'aquests processos. I un cop hem après, el tercer pas és dissenyar les nostres accions perquè siguin més adequades. L'objectiu final, doncs el quart pas, augmentar la riquesa i l'abundància de tot el sistema. I aquí tenim el gran missatge, que és molt potent i sobretot esperançador. Si dissenyem bé les nostres accions, si les fem a l'escala correcta, podem passar de ser un problema a ser una solució. Podem convertir-nos en un element que beneficiï l'entorn, qui hi suma. I amb aquesta idea ens quedem. La pregunta final que ens emportem a casa és precisament aquesta. Com podem fer que les nostres accions, les de cada dia, s'assemblen més a les de la natura? Des del que fem al jardí de casa fins a projectes molt més grans. Com podem imitar aquesta saviesa, aquest disseny natural?